El meu pla és aquest. Ordenar la tempesta que enfonsi aquesta gran armada per tal de deslliurar-nos del destí fatal que el rei té previst per vosaltres. A poques milles d'aquí hi ha una illa de mida reduïda de la qual només jo conec l'existència gràcies a aquest mapa. Fills meus, celebrem que avui fa 20 anys que vivim feliços sense dones en aquesta illa solitària. Imagineu que unes dones busquen un indret solitari i pensen en aquesta illa, que els pocs que la coneixen no es passen els fracàs, consideren deshabitada. Convindríeu amb mi que aquestes dones, en trobar-se amb 3 homes, com a mínim tindrien tot el dret a empipar-se!